Benvinguts a La Conversa, un programa d'entrevistes que ben bé es podria dir per amor a l'art, no sols perquè ni el presentador ni el convidat cobrem res per estar així, sinó perquè entrevistem a persones del món de la cultura, un sector on la gent treballa massa vegades per vocació més que per altra cosa i més encara si parlem de la ciutat de València. Avui ens acompanya Alberto Haller, editor de la jove editorial Barlin Libros, creada l'any 2017 a València i especialitzada en llibres de no ficció. Alberto, gràcies per vindre. No, moltes gràcies a tu per convidar-me. És un honor estar així. El nom de la teua editorial és un doble homenatge a la teua estància a Berlín. Mentre cursaves l'últim any de la carrera, tu eres llicenciat en Història, i també de la teua experiència com a llibreter a la llibreria Berlín de València, on treballares entre 2012 i 2015. Sí. Després anares a Madrid a fer un màster d'edició i finalment vas muntar Barlin pel teu compte, no? Però m'interessa el pas per la llibreria. Tinc entès que era un negoci familiar i volia preguntar-te si teníeu experiència prèvia en un negoci editorial i què vas aprendre durant aquests 3 anys. Doncs, en realitat, el pas per la llibreria a Berlín va ser, per a mi, l'aprenentatge absolut en el món del llibre en general. És a dir, nosaltres no teníem cap experiència en el sector, va ser una idea del meu pare, perquè, com tants altres, jo vaig acabar la carrera i no sabia per on tirar, i se li va ocórrer al meu pare muntar aquesta xicoteta llibreria, i ahir va ser en realitat on vaig començar a veure com funcionava el món del llibre. Al principi una miqueta improvisat tot el rato i finalment ja més sistemàtic, fins a conèixer tots els passos diguem-ne, en la cadena del llibre, des de la contractació dels drets, des de que s'escriu el llibre fins que arriba el lector al final, en el circuit tradicional, no? el que es diu la cadena del llibre. I ahir vaig començar a veure com funcionava fins que va arribar un moment en què em vaig adonar que m'agradava més ser editor, o la idea de ser editor, que ser llibreter, i vaig començar a donar els passos necessaris per arribar a aquest punt. Vas aprendre més a la llibreria o al màster d'edició? Tu què creus? No es pot comparar. A veure, el màster d'edició, el primer que ens deien el primer dia era, ja sé que a tots els que esteu així vos agraden els llibres, vos agrada llegir, la literatura, etc. Però així esteu per a saber com funciona un negoci. Moltes vegades aquesta part, que és la que no es veu, és la que no és bonica, i és precisament el que vaig aprendre en el màster. La llibreria va ser una altra cosa, va ser un aprenentatge general diguem-ne, del món del llibre en la seva vessant més romàntica i menys pràctica. Barlin és una editorial xicoteta, una microeditorial, podríem dir, i això tindrà els seus inconvenients perquè no disposes d'un gran pressupost per a fer màrqueting, però també té l'avantatge de que no has d'anar a una oficina cada dia a fitxar i pots treballar simplement amb l'ordinador. Com és el teu dia a dia com a editor? Dediques més temps a aquesta part de gestió, de negoci, de distribució, o més a la part del que és el llibre pròpiament, traduccions que també has fet? Conta'ns. Doncs a veure, això de que no tinc que anar tots els dies a l'oficina ja vull era jo. Sí, vaig pràcticament tots els dies. Això sí, no tinc un horari fixe, però faig més hores que molta gent assalariada, això te ho asseguro. I el meu dia a dia és, bàsicament, jo arribo a l'oficina i el 70% del temps jo el dedico a tasques de gestió que has dit, i de distribució, màrqueting, donar-te a conèixer, etc. La part de fer els llibres, la que més m'agrada és la de decidir què vaig a publicar, perquè ahir n'hi ha una tasca de recerca veritable, no? de tots els títols que vas a fer o publicar. Però una vegada ja has decidit la teua línia i què vols fer, la part tècnica de fer el llibre en si és la menys important en un negoci com una editorial, si vols viure d'això, òbviament. Tu has definit Barlin Libros com una acadèmia pop. Explica'ns este concepte.
Doncs a veure, això és una cosa que se'm va ocorrir al principi del projecte, perquè jo veia que moltes vegades n'hi havia textos molt interessants, perquè jo vinc de la Facultat d'Història, també he fet un màster en Ciències Polítiques, i molts textos molt interessants semblen que estan molt allunyats de molts lectors o possibles lectors precisament per l'estètica dels llibres o no pel contingut sinó pel continent. I quan dic pop, així és una miqueta la idea que jo buscava, no? De fer textos que són atractius per si mateix, però que moltes vegades per les edicions acadèmiques que es fan o les edicions moltes vegades de molt mala qualitat en l'estètic, pues no són atractives i una miqueta això és la idea que jo tenia. Els meus dos grans referents són molt clars en el món de l'edició Pàtria, que és Capitán Swing, l'editorial de ciències socials que està a Madrid, i després en el nivell d'exquisitesa, no sé quina seria la paraula, acantilado. Cal cuidar la portada i fer-ho bonic també, no? Per a que entre pels ulls. Exacte, la part estètica per a mi és molt important. Òbviament el text també, però ja dic, partint de la base de que els textos, de que n'hi ha molts textos que ja són interessants per si mateix, el que jo volia fer era donar-los un atractiu extra. Barlin també és una editorial eclèctica. Teniu la col·lecció Barlin Paisatge, que tracta llibres més sociològics, que busquen analitzar el context, com l'Europa negra o en èxtasis, i d'altra banda la col·lecció Barlin Recòndita, que és més íntima, amb biografies com Magia cruda o Electroshock. En definitiva, teniu un llibre sobre música, sobre història, biografies. Suposo que un altre dels avantatges de ser una microeditorial és que, independentment del tema, publiques els llibres que realment vols, no? Que vull dins d'un pressupost, no? Perquè sempre tenim que jugar en aquesta realitat. El que passa que jo a l'hora de definir el projecte, vaig a fer llibre de no ficció, i aquest terme no està utilitzat de manera aleatòria. El vaig utilitzar precisament perquè és molt ample, no? I dins d'aquesta amplitud, el que tu has dit, puc fer llibres des de música fins a biografies. El que no faig, jo sempre dic que em definís més pel que no faig que pel que faig. És a dir, jo no faig ni narrativa, és a dir, novel·la, ni poesia, però la resta de llibres, òbviament, ni llibre de cuina ni coses d'estes perquè no s'hem ajustat la línia, però ja m'entens, no? Tot el que estiga fora del que es coneix com a ficció, cap en Barlin Libros, i és una idea totalment conscient de ser el més simple possible per a que capiguen tots els llibres possibles que a mi em puguen interessar dins d'aquesta etiqueta. Com és el procés des que trobes un llibre descatalogat o inèdit en castellà i penses en editar-lo fins que es pot comprar en la llibreria? Per quines fases cal passar i quant de temps dura? Doncs cada llibre és un món, però diguem-ne que de mitjana són uns 8 o 9 mesos. Des que tu decideixes fer un llibre, les fases així de manera general serien: tu decideixes fer el llibre, tu el contractes, en cas que siga un llibre que estiga fet en un altre idioma per a fer una traducció, etc. Si ja està en l'idioma original és el castellà, doncs aquesta part te l'ahorres. El que passa que jo faig moltes traduccions. Aleshores, des que tu decideixes, contractes els drets, que moltes vegades és prou complicat, no? Moltes vegades tens que averiguar qui té els drets d'aquest text. Moltes vegades són agències que estan a Londres, a Nova York, el que siga. Contactes amb ells, li fas una oferta, ells te contraoferten, etc. És com una negociació fins que arribes a un acord, signes el contracte, bla, bla, bla. Després ve la part de gestionar la traducció. Jo he fet traduccions dins de l'editorial, però normalment les externalitze. Després les correccions, i a la vegada que s'està fent la traducció i les correccions tens que estar amb el procés de disseny editorial, i a la vegada la part que és la més transcendental, si vols insistir, viure d'això, és la part de la distribució.
És a dir, Barlin Libros té una distribuïdora molt potent, que es diu Shell, està a Madrid, és a nivell nacional, i també té distribuïdora en Sud-amèrica, en què passa que aquesta vessant encara no la tenim molt explotada, però a nivell de l'estat espanyol està molt implantada. Però tu tens que fer tota una sèrie de fitxes comercials, fitxes per a la red comercial per a que ells sàpiguen comunicar aquest llibre als llibreters, que els llibreters s'interessen per aquest producte i que vulguin tindre-ho en les seues llibreries, etc. I aleshores aquesta part per a mi és la més avorrida, però és molt necessària. Després també està la part de la base de dades, perquè hi ha un sistema nacional que es diu DILBE, que és com, diguem-ne, el DNI dels llibres, no? Però per a que totes les bases de dades de la Casa del Llibre, de la FNAC o qualsevol petita llibreria de barri tinguen les mateixes dades sobre els llibres. I bueno, tota una sèrie de qüestions tècniques que són molt avorrides en realitat. I després ve la part de màrqueting, en si, de comunicar el llibre, perquè la gent necessita saber que aquest llibre existeix. Perquè jo sempre dic el mateix, tu pots tindre el millor llibre del món, però si la gent no el coneix, o se'l troba de casualitat en la llibreria, que això pot passar, però és molt estrany, o no el vas a vendre. En això que has comentat d'aconseguir els drets del llibre, em va semblar molt curiosa l'anècdota de com vas aconseguir els drets del primer llibre, de Màgia Cruda, la biografia de Sílvia Plath, que vas contactar amb l'autor per LinkedIn, no? Quan encara no tenies ni l'editorial. Com va ser això? Doncs jo el primer que vaig fer, jo pensava en aquest llibre en concret, i després en el segon que vaig publicar també, el de l'Europa Negra, però el primer que vaig contactar va ser el de Màgia Cruda. I va ser molt curiós perquè jo el primer que vaig pensar és que tenia que donar una imatge de serietat. Aleshores vaig comprar un domini i vaig fer-me un correu, diguem-ne, professional, institucional, no un Gmail, per dir-ho així. I jo vaig buscar per activa i per passiva els drets d'aquest llibre de qui era i no n'hi havia manera. Perquè és un llibre que originàriament es va publicar en el 92 en Estats Units, però mai s'havia publicat en castellà. Aleshores, trobar a este home va ser una odissea. I en LinkedIn sí que és veritat que des del primer dia jo el vaig trobar, perquè una recerca en Google és molt fàcil, però no em semblava seriós escriure per ahí. Però finalment vaig tindre que fer així i li vaig escriure i ell primer es va sorprendre, després em va posar en contacte amb el seu advocat i es començarem a negociar. I finalment vaig aconseguir els drets. Per a muntar una editorial cal demanar un préstec? Quina inversió es necessita? Inversió concreta? Monetària, diguem. Bueno, a mi em van avalar la meva família. Sense la seva ajuda, tot això hauria estat totalment impossible. I la inversió inicial va ser prou baixa per a uns altres projectes que jo conec, que n'hi ha per ahí, va ser de 20.000 euros, només. Però sí, òbviament, n'hi ha que es començar en un capital inicial que, insistís, que 20.000 euros per a un projecte d'aquest tipus és molt baix. També depèn de quina ambició tingues, no? Amb l'editorial, com la planteges. Òbviament. No, el meu plantejament era el següent. Jo tenia el pla de negoci i tot el projecte. El que passa és que si jo no aconseguia una distribuïdora, diguem-ne que a nivell nacional n'hi ha 3 grans. Si jo no aconseguia que ninguna d'aquestes 3 agafàs el meu projecte, li interessàs i tal, jo no anava a tirar endavant. Però vaig aconseguir-ho, així que va eixir. Ara mateix Barlin té 8 títols editats. Màgia Cruda, la Europa Negra, la època victoriana en la literatura, en Èxtasis, sobre la ruta del bacalao, en Transició, l'assaig il·lustrat per Ana Peñas, que ha sigut Premi Nacional de Còmic, que també porta els teus textos, sí. La canción de las máquinas, Gobernar el mundo, Electroshock, i ara tenim així en primícia el pròxim títol de Barlin, El expediente, i després crec que vindran 2 més al llarg de l'any. Sí. Conta'ns de què va. Doncs a veure, l'Expediente, l'ensenya a càmera, és el següent títol que anem a traure, és el 6 de març. I ara estem precisament en la part de distribució i promoció, que és aquesta tan tècnica que he mencionat abans.
I és un llibre molt interessant, que no és inèdit en castellà, es va publicar en 1999 en Tusquets, l'editorial Tusquets de Barcelona, i el que passa és que els drets estaven lliures i l'hem agafat per a reeditar-ho, aprofitant el 30 aniversari de la caiguda del mur de Berlín, perquè és un llibre que es centra en el Berlín post-muro i en tot el tema de la reunificació d'Alemanya, etc. I és un llibre molt interessant que jo recomano molt fortament a tot aquell que li interessa el tema de l'Stasi i de l'espionatge, perquè, a més, és un llibre que és no ficció, és real, no és una novel·la, insistís, que és una mena de memòries de l'historiador britànic Timothy Garton Ash, que ell, bueno, així ràpidament, ell va estar entre el 78 i el 80 en Berlín escrivint un doctorat sobre resistències al nazisme. No? Era l'època en què estava el mur. I ell, com a estudiant, tenia un salvoconducte per a passar als dos costats del mur. Què va passar? En el 89 va caure el mur i en el 92 es van obrir els arxius de l'Stasi, que és el servei d'espionatge de la RDA. I ell un dia estava en Berlín i va anar a veure què passava amb això i tenien un expedient així sobre ell. És a dir, els 2 anys que havia estat en Berlín havia estat espiat pel servei de l'Stasi, d'espionatge, i no tenia ni idea. I aleshores, diguem-ne que és una mena de memòria que ell confronta entre el seu diari, perquè ell escrivia un diari en aquella època, i el que es troba a l'expedient. I tot el rato va jugant entre la visió de la gent que l'està espiant i la seva pròpia visió de la vida. I és molt, molt interessant. I després també anem a traure, en abril, anem a traure un llibre que es diu Jo también soy, que està coordinat per Ana Navarrete, que és és catedràtica en la Universitat de Castilla-La Mancha, i és sobre projectes feministes a la ciutat de València en els anys 90. És un llibre coral que compta amb diverses veus de diversos projectes que en aquella època estaven fent activisme a través de l'art en la ciutat de València. I després també per a finals d'any estem preparant un altre assaig il·lustrat, com el que vam fer amb Anna Penyes, que es va dir No turista, que és sobre la turistificació de les ciutats i és a dir, d'alguna manera analitzar el fenomen del turisme massiu però des d'un punt de vista crític i il·lustrat, que crec que és la part més interessant d'aquest tema. Doncs ja sabem, l'expediente que fins i tot l'espiava la seva nòvia, no? El tinc entès. Sí, exactament. No hi ha moltes sorpreses. Com veus el futur? Creus que Barlin té potencial per a expandir-se i deixar de ser una microeditorial? T'agradaria arribar a això? A veure, el problema que jo li veuria a aquesta idea és que de moment és un projecte molt personal. Sí, el dia a dia estic jo, també està la meva companya Irene, que ella s'encarrega dels dissenys, però diguem-ne que en la gestió del dia a dia soc bàsicament jo. Si m'agradaria que s'expandira, sí, però crec que per a que això succeïsca el pas més important que tenim que donar ara mateix és l'expansió real a Sud-amèrica. És a dir, nosaltres tenim exportació, tenim una exportadora que està a Madrid, que es diu Azteca, però diguem-ne que ells no fan una tasca comercial seriosa, és a dir, si una llibreria en Mèxic li interessa qualsevol dels meus títols, pot demanar-lo, però no tenen un comercial sobre el terreny que estiga oferint-lo a les llibreries. I aleshores crec que el següent pas és si volem créixer, és tirar per ahí. Molt bé, doncs això és tot. Esperem que Barlin continuï sent una acadèmia pop amb llibres tan interessants i que el president Pedro Sánchez faci cas de la recomanació que li va fer el catedràtic Julián Casanova al diari El País de llegir l'Europa Negra i governar el mundo. És que són molt bons llibres. Jo l'Europa Negra el vaig llegir quan estava estudiant la carrera per a l'assignatura d'Història i em va servir molt, la veritat. Encara no era el de Barlin, però... Ja era d'Ediciones B, de l'any 99, si no m'equivoco. Ara el tenim en Barlin. Això és tot, Alberto. Moltes gràcies per vindre. Moltes gràcies a tu.